Els aficionats a la pilota valenciana estan d'enhorabona. A partir del dilluns 10 d'abril tornen al trinquet municipal de la Pobla les partides de jugadors professionals. Després d'uns mesos sense poder gaudir en directe dels millors jugadors del nostre esport, l'espera ha arribat al final. Tot això serà possible gràcies al nou acord que des de l'Ajuntament de la Pobla i l'empresa encarregada de gestionar la pilota valenciana, Valnet, van signar este dijous. El document és una continuació del que ja es va signar el passat any i vol tornar a portar al municipi el millor d'aquest esport. La idea és fer un conveni de... que la pilota torni al món, en el món professional. El trinquet no ha parat en la seva activitat en quant a l'escola i els aficionats, però el món professional pues, sí que ha tingut un paró. El conveni un poquet és una, una continuació del conveni que se signa l'any passat que ha donat molt bons resultats i la idea és poder dur eh, tant partides de primer nivell com partides de, de segon nivell i de joves promeses, no? gent que està començant. Aleshores, eh, per l'import que hem contractat, que són 10.000 euros, eh, la primera partida, que és la que, la que se jugarà el 10 d'abril, eh, es suposa l'inici del període i el contracte finalitzarà en novembre. Aquest acord materialitza la voluntat de l'Ajuntament de revitalitzar el trinquet local entre els centres de referència de la pilota i per a potenciar aquest esport entre els veïns del municipi. I és que el trinquet de la Pobla ha estat històricament un dels més importants de la província i dels de major renom en la comarca. La signatura del contracte entre l'Ajuntament i l'empresa Valnet és un pas més dins de les diferents iniciatives que s'estan fent des de la regidoria d'esport per revitalitzar la pilota. N'hi ha pràcticament una partida de primer nivell al mes, des d'abril fins, fins a octubre, fins a les festes del Rosari, que s'ha jugarà l'última, amb un descans únicament en, en juliol. Este conveni, a més, es veu amb molt bons ulls des de l'escola de pilota local i és que els seus alumnes tindran l'oportunitat de gaudir de les millors partides i conèixer els professionals. És un al·licient molt bonic de cara als xiquets de poder veure els professionals, de veure partides que han de ser en Canal 9 i ara no poden veure-les i per menos tenen on figurar i on mirar les figures que n'hi ha. A més, la tornada es farà amb un cartell de luxe, una nova època de partides professionals que no poden començar de millor manera. El dilluns s'enfrontarà amb Puigol II i Nacho contra Genover II i Fèlix, una de les millors partides que avui en dia es poden veure al món de la pilota i que s'espera que empleni el trinquet d'aficionats. Comencem una partida especial, no? que juga el campió individual, que és Puigol el segon, val? i juga contra el Xenovés, contra el Xenovés segon també. O sigui que tenim una partida especial per a començar. I a partir d'ahir, tots els dilluns, farem partida fins a octubre. La partida està de dilluns, eh, es pa vindre, a bueno, dir, són les quatre teoria millors jocs que n'hi ha, i el que puga vindre pues, se divertirà molt. Fins a octubre el trinquet acollirà unes partides de luxe amb els millors jugadors, però també amb la màxima representació de la pedrera i és que aquest esport continua creixent. Ja hi estem, hi estem, treballant la base, treballant la cantera i després culminant de quant en quant en partides de màxim nivell perquè l'aficionat doncs, veja tot, no, veja les, les grans figures i també s'abast de l'escola. Amb estos cartells s'espera que el trinquet torni a emplenar-se d'aficionats al món de la pilota. I és que, a més, les tarifes no han variat respecte a les de l'any passat. Inclús s'està treballant en convidar altres associacions locals per a fomentar, encara més, l'afició a este esport. Les tarifes se mantenen igual que l'any passat, 5 euros l'entrada, i en les partides de primer, de primer nivell, 8 euros. Després s'està treballant per a que les escoles, bueno, els xiquets tenen entrada de bades, els jubilats tenen preu especial i s'està treballant per a que les falles i altres col·lectius puguen entrar a alguna partida de, de primer nivell convidats per l'Ajuntament. D'altra banda, les partides donaran inici amb un trinquet que està canviant la seva cara. Esta instal·lació esportiva ha patit diverses modificacions per tal de convertir este recinte en un trinquet més modern i funcional. Dos intervencions que eren molt esperades pels usuaris del trinquet. Més que tot és el tema del trinquet, de lo que estan fent de reformes, que de cara a nosaltres també És una cosa molt important, el tema de poder-ho deixar-ho tot conforme està, perquè heu vist que realment està tot molt malament i ara però almenys també una llava de cara que és el que, el que ens interessava. Unes millores i reformes que s'espera que no siguin les úniques en el que resta d'any, per tal de fer del trinquet municipal de la Pobla una instal·lació a l'altura de l'afició que els veïns tenen per la pilota valenciana.